La xarxa de Museus de Ciències Naturals de Catalunya ha estrenat una nova pàgina web en la que es poden consultar les col·leccions, activitats i exposicions relacionades amb els museus de ciències naturals del país, entre els que hi ha el Museu d'Arder de Banyoles. L'objectiu del nou portal web és facilitar l'accés a la informació i educar la comunitat sobre la riquesa natural que hi ha a Catalunya i la importància de conservar-la. Així doncs, la pàgina web ofereix un nou recurs digital més accessible i donar a conèixer cada museu membre, destacant les seves especialitats, col·leccions significatives i programes educatius. La xarxa de Museus de Ciències Naturals de Catalunya està integrada per 10 museus catalans, entre els que hi ha el Museu d'Arder de Banyoles, espai d'interpretació de l'estany. Entre tots els museus de la xarxa es custodia un patrimoni de més de 3.800.000 exemplars, format per espècimens de geologia, paleontologia, botànica i zoologia, patrimoni que difonen i comparteixen amb la ciutadania a través de programes d'activitats educativa i cultural. A més, també desenvolupen una tasca de recerca que ha resultat en un coneixement de rellevància internacional. La xarxa de Museus de Ciències Naturals de Catalunya es va crear l'any 2021 amb l'objectiu de promocionar les polítiques comunes de protecció i difusió del patrimoni natural, així com la formació i la dinamització territorial del patrimoni natural. El lideratge de la xarxa el manté el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, que com a museu capçalera és el museu al capdavant de la comunitat estable de museus que conforma la xarxa i que com a tal dona suport a la coordinació i execució de l'acció de la xarxa.